Hi ha un 60% de terrasses a la ciutat que sí que compleixen la normativa, això és una bona notícia. I que del 40% que no compleixen la normativa, em sembla que és pràcticament la meitat, no la compleixen per qüestions que són molt fàcilment solucionables. En qualsevol cas, hem començat la segona tongada d'inspecció, que tindrà les mateixes característiques que la primera, que efectivament és la darrera oportunitat que tenen els propietaris de terrasses per posar les terrasses en funció del que mana la normativa.